fa 6 mesos sortia l'Àgora Palamosina, espai d'opinió i notícies de Palamós en format digital. Tenim amb nosaltres l'editor, en Raimon Trujillo. Benvingut, Raimon. Bon dia, gràcies. L'he ensenyat ara en paper, perquè això és novetat, no? Però parlem una mica del moment que surt, fa 6 mesos, que crec que feia temps que n'estaves pensant-ho, però què seria l'Àgora Palamosina, aquest espai d'opinió i notícies? Fa cosa d'un parell d'anys, al novembre del 2016, em va passar pel cap crear un lloc a través del Facebook on en un inici no hi hagués cap tipus d'opinió ni res, simplement doncs, la gent anés comentant coses. Però, òbviament, a Palamós tenim altres grups, no? I l'objectiu era acabar creant un mitjà de comunicació palamosí, sobretot centrat en el tema doncs, polític, social, cultural, etc. I sobretot d'intentar poder fer que les persones que tenen entitats, que col·laboren de la manera que sigui amb el municipi, tinguessin un lloc on expressar-se, que és bastant difícil trobar, a vegades, un lloc. Sí, és veritat, vull dir, a vegades sembla que arriba a tothom, però no arriba a tothom. I, ostres, es feia aquesta activitat? No ho sabíem. Clar, i les entitats a vegades tenen dificultat. Doncs anem a intentar combatre això. Aleshores, tornant enrere, ens vam trobar amb que hi havia aquesta situació, aleshores jo vaig comentar amb algunes persones, entre ells exintegrants perquè s'ha deixat de publicar, de la proa, i clar, ens feia molta il·lusió poder-los plantejar, a mesura que va anar desenvolupant la idea d'una simple pàgina al Facebook on penjàvem fotos del nostre primer col·laborador i a qui pràcticament li hem d'agrair tots els me gusta de la pàgina, tots els m'agrada, que és en Ramon Prats. I, òbviament, des d'aquí també li agraïm la feina que cada matí religiosament a les 8 i poc ens envia les fotografies que després nosaltres publiquem. És un plaer veure Palamós. En Ramon sempre ens porta aquest Palamós tan maco dels 8 del matí. Exacte. Que després també en publica d'altres al seu Facebook. Vull dir que realment cal seguir-lo perquè és increïble. Aleshores nosaltres vam començar així, generàvem molt de contingut, generàvem molts me gusta, m'agrada, teníem molt de tràfic, molt de trànsit a la pàgina del Facebook, i va arribar un moment que ens vam plantejar anar una miqueta més enllà, no? I ja et dic, ens vam plantejar, però no som un equip de 30, som un equip de 3-4 persones. Aleshores, l'objectiu era que cadascú pogués donar la seva opinió, pogués articular a través de diverses persones una manera de trobar articles sobre qualsevol qüestió que enfoqués el tema palamosí. Quan ens hi vam començar a posar, va ser fa cosa de 6 mesos aproximadament, sobre el novembre, i octubre-novembre, més o menys, passat el referèndum, precisament, de l'1 d'octubre. I va ser un moment en què vam dir, escolta'm, intentem trobar això, perquè sí que és veritat que tenim mitjans de comunicació, com per exemple Ràdio Palamós, El Punt, Diari de Girona, que fan una informació general més concreta per part de Ràdio Palamós, però que, òbviament, el dia a dia se'ns emporta, perquè hi ha molt tema polític, tema social, etc., però, en canvi, no fem aquella lectura pausada, aquella lectura d'intentar veure què és el que realment pensa el ciutadà, què és el que realment està desenvolupant sense saber-ho, no? I recordo molt bé quan vaig explicar el projecte al consistori, a l'Ajuntament, en un dels regidors i li vaig proposar el tema i li vaig explicar, i va apropar-se un altre, la Lourdes Galceran, que ens coneixíem d'abans d'estar a la Comissió del Carnaval, i em va comentar, ostres, estem preparant una Fira del Conte. I li vaig dir, doncs jo estic preparant una revista precisament... Tots dos preparàveu coses. Exacte, per poder publicar el que vosaltres esteu fent. Ens vam començar a parlar, li vaig explicar, i justament un dels articles que hi haurà, que ja es va penjar a la pàgina web i que hi haurà la primera revista, exacte, és aquest. Per tant, diguem-ne que va per aquí. Molt bé, nosaltres en parlarem d'ells també, però serà la mateixa setmana que hi ha aquest mercat del conte, que és el començament de maig. Així està previst, m'alegro. Està molt bé, no? Vull dir que realment quan es trobeu i parleu, trobeu a faltar aquest espai. Sí. Vull dir, perquè tenim molt de mitjà de comunicació que intentem arribar al dia a dia, però potser no hi ha l'opinió de la gent que està en entitat o de gent palamosina que pensa coses diferents, no? D'actes culturals, de maneres, de com portar les coses, opinió diferent. A vegades acaba sent, per exemple, una feina molt i molt valorada i que crec que tothom t'ho ha dit a tu, és precisament aquest espai, l'Enclau Palamosina que fas a Telecosta Brava, però tot i això hi ha, o sigui, encara hi ha espai perquè això pugui estar escrit, és a dir, perquè pugui arribar molt més enllà. Per què? És que no arribem a tothom, És impossible. Una vegada a la setmana, o les notícies de Ràdio Palamós, tampoc arribem a tot. Exacte. I a vegades hi ha gent que tampoc s'atreveix, no? I a vegades amb un punt digital, no? En canvi, nosaltres intentem anar una miqueta més enllà i anem a perseguir la gent. D'acord. És a dir, tenim un equip de col·laboradors que parla amb molta gent i que saben perfectament a qui anar a buscar perquè pot proposar alguna cosa.
o que està movent alguna cosa. I en aquell moment en què li expliquen a la persona X, sense tenir previst, o sigui, que ell pot col·laborar amb aquesta revista, nosaltres ja agafem la idea, l'entrevistem i la pengem. Perfecte. I la fem pública. Per quin iria? Vol dir que seria de tot. Podríem parlar de música, podríem parlar de llibres, d'activitats, de qualsevol cosa que passi, que passarà o que ha passat a Palamós. Només hi ha un tema del qual no parlarem, que és la qüestió política. I no parlarem de la qüestió política perquè, òbviament, tenint els mitjans de comunicació tradicionals, tenint Ràdio Palamós, etc. Exacte. Se'n parla massa, molt bé. Vull dir, aquesta part és més cultural, no?, i de notícies del dia a dia. És, tal com t'he dit abans, una lectura pausada del municipi, simple i llanamente. O sigui, això és el que ens volem dedicar. I ara feu un pas més, no?, perquè ara el feu en paper, que és el que he ensenyat jo en aquest moment, no? Sí. La gent tindrà la possibilitat de tenir-ho en digital, a la vostra pàgina, però tindrà en paper com? Jo tinc un termòmetre, i aquest termòmetre no és el tradicional, sinó que és el meu avi. Li pregunto al meu avi, escolta'm, sí, Josep, el saludem, que segur que ho està mirant. Sí. Avi, tu saps precisament què es fa aquest cap de setmana? I diu, no, Raimon, jo què vols que sàpiga? Doncs l'agafem, i si ell sap el que ha passat, vol dir que està ben explicat. Poso el meu avi com podria posar qualsevol altre, però aquí tinc més jo a mà, és el meu avi que viu al pis de baix. Exacte, que li vas preguntar. Exacte. Aleshores, la intenció és que, com que a nivell digital és difícil també arribar per tot, sí que podem crear un grup de Telegram, podem crear 1000 coses, però no tindrem abast al 100%, que és el que nosaltres ens proposàvem. Aleshores vam dir, ràpidament, intentem buscar patrocinadors, col·laboradors que puguin iniciar la revista. Quan vam començar a plantejar com la volíem elaborar, vam veure que hi havia tanta feina que era realment impossible estar preparant la revista i anar a buscar patrocinadors. Aleshores, hem buscat de les persones més properes a mi, sense fer un mailing, ni un bustiatge, ni fer-hi una proposta pública de veure qui volia patrocinar la revista, comptàvem amb uns diners que nosaltres havíem estalviat, i vam dir, escolta'm, doncs ens posem a elaborar la revista. Fins que va arribar un moment en què han arribat un parell de patrocinadors que han dit, escolta'm, ens hi posem. Després se n'han anat sumant i crec que estem enviant 4 o 5. Molt bé, molt bé. I estic contentíssim perquè, clar, el que suposava en un inici, que ho anàvem a treure de la pròpia butxaca, que ho fèiem encantats, perquè és el que vam dir, escolta'm, fem això, ho paguem, creiem que hi ha l'espai, hi havia la proa en el seu moment, ara no hi és, intentem que, escolta'm, recuperar una miqueta la idea, òbviament salvant totes les distàncies. Totalment, estem en una altra època. I la professionalitat que tenia aquella revista, òbviament, que no pot tenir aquesta. Això no vol dir que no tingui l'ambició de tenir-la, però en un inici amb uns recursos més limitats. I, sobretot, que podem treure la revista, perquè, clar, la següent pregunta segurament sigui, bueno, i cada quan sortirà? Doncs no t'ho puc dir. Sabem que la primera surt aquest mes d'abril. Molt bé, molt bé. Això sí que ho sabem, però no podem garantir que surti cada mes. Per què? Perquè si nosaltres, per exemple, gràcies a aquesta entrevista o que això arriba, resulta que d'articles en tenim per treure-la cada setmana. I ho poden veure els espectadors a agorapalamosina.cat. Doncs si, i a través del Facebook també, si nosaltres agafem i veiem que tenim els diners per pagar una segona revista el segon mes, nosaltres el mes que ve traiem una altra revista, el mes de maig. I així anirem fent. Que tardem 3 mesos? No passa res, perquè hi ha una altra opció que és amb el digital, que es pot veure fantàsticament bé. Però després com ho farà la gent per tenir-la? A on té que anar? Com ho fareu perquè arribi aquesta gent, perquè estigui tan informada? No tindríem una distribució tal i com nosaltres aspirem si no ens embarquéssim a fer unes 5.000 còpies de la revista i farem bustiatge. És a dir, que... Tothom la tindrà. Tothom la tindrà. Molt bé. Serà, crec que l'única revista que, no sé si a nivell de Catalunya, que segurament en puguin haver-hi d'altres, però que té un abast total del municipi. Aleshores, clar, pot ser que nosaltres ens quedem curt i que hi hagi algun bustiatge que no arribem, però pel càlcul que hem fet arribem a totes les famílies i a totes les cases, i per tant tothom quan es desperti el dia X ja es veurà, doncs la trobarà la seva bústia. Fantàstic, una bona idea, una bona idea. Els agoristes, els que treballen amb tu, amb aquest equip, suposo que hi ha gent de tota mena i de totes edats. De tot tipus, mira. Vull dir que teniu un bon equip, no? Sí. He fet sempre vida a Palamós, per tant coneixia gent ja que estaven a la proa, i un d'ells
era tant en Jordi Iglesias com en Roger Denois. Aleshores vaig contactar amb els dos, els hi vaig presentar el projecte, em van comentar, escolta'm, que estarien encantats de col·laborar d'una o d'altra manera, o almenys de poder saber que, escolta'm, que es realitzava això. I en Roger activament ha col·laborat doncs, en el primer article de la revista, fent una entrevista en Jordi Prat, perquè ha escrit un llibre que també ha presentat. El vam tenir aquí nosaltres, eh? Exacte, el Loving Graceland, i que, per tant, ell li fa una entrevista i comencem per aquí. En Roger és un professor i, a més, periodista de francès que coneixem, crec que tot el poble el coneix, i relacionat amb altres àmbits. Per tant, tenim en Roger, tenim a l'Anna Resta, que està amb el tema social, cultural del municipi i independentista, no? Tant a l'Assemblea com a Òmnium. Aleshores, una dona, que també ens agrada. Una dona, que també ens agrada. Tenim en Sergio Molina, que és un periodista que, bueno, és amic meu des de petit i li vaig proposar, i ell està ara mateix treballant des de Berlín a l'agència EFE, fent una beca. Per tant, també el tenim a ell, portant-nos a la pàgina web la part, diguem-ne, més elaborada des de l'estranger. Sí, és del centre Europa, fantàstic. Exacte. I en un moment que ara mateix, a nivell d'actualitat, és molt important. La seva visió. Exacte. I després també tenim en Gabriel Martín, que, bueno, també és conegut per tots. L'historiador palamosí, historiador, que sempre cada any ens ve i ens explica unes coses fantàstiques, vull dir que sempre hi ha uns reportatges interessantíssims d'en Gabriel. Sí, sí, no, és simplement comentar-li, proposar-li, escolta'm tal, i ja van arribant els correus automàtics i ho va penjant, no? És un pou de ciència. Sí, encantat. I hi ha un article sobre l'Enric Vinque, la casa Vinque, no? Que hi ha aquest hotel... Que han fet l'hotel nou. Aquest hotel de luxe. Exacte. I després un històric tant de la ràdio com de les teles del Baix Empordà, que és en Ramon Ribas, amb el tema esportiu. Fantàstic, és que en Ramon ja en té molt. Exacte, que crec que per tant ho toquem una miqueta tot, i altres sorpreses, perquè òbviament també, tornant al meu avi, no? Teníem l'objectiu de que això fos llegit per tothom. És a dir, que en qualsevol moment en què estàs a casa poguessis tenir l'interès de dir vaig obrir l'Àgora a veure què hi trobo. Aleshores hi ha sopa de lletres, sudoku i un espai tecnològic que es diu Àgora Twittera, que aquest, bueno, quan us arribi la revista ja ho veureu. L'opinió dels lectors en aquest moment digital, què te diuen? Els hi sembla bé? Els hi sembla que aquest espai feia falta a Palamós i que estan contents? La veritat és que no saben que sortirà en paper, per tant això és sorpresa. És sorpresa fins ara que... Per això que ho fem aquest comentari, perquè és aquest mes que surt, eh? Exacte, però sí que és veritat que el feedback que hem anat rebent a través del correu electrònic i a través del Facebook és que els encanta, ens han anat proposant seccions, ens han enviat articles que preparaven. Fantàstic. I la veritat és que la primera revista té 8 pàgines, però ja fem curt, però bueno, diem, llancem la primera, que se sàpiga i ja ho anirem elaborant. Per acabar, la pàgina web, la gent hi pot entrar, té que accedir-hi marcant algun còdic, l'obre i ho pot veure de seguida. És gratuït. No tens ni que inscriure-te com a usuari, directament, perfecte. Sí, tu entres a agorapalamosina.cat i ho tens, la revista és gratuïta, la pàgina web és gratuïta i se sustenta tot amb la publicitat que pot anar arribant. Perfecte. Gràcies, Raimon. Una gran idea, de veritat, i que avui la presentem perquè sortirà en paper com fins fa 6 mesos estava en digital. I esperem que a la gent li encanti, que la disfruti, que ens enviï el seu feedback i sobretot que amb la il·lusió que ens fa a nosaltres, que se la facin seva, que aquest és l'objectiu principal. Esperem-ho. Gràcies. A vosaltres. Tornem de seguida.